Fa 100 anys, Antoni Gaudí contemplava des del carrer com es coronava la primera torre de la Sagrada Família, la de Sant Bernabé. Tot i ser conscient que mai arribaria a veure la basílica acabada, l'arquitecte va somiar amb un projecte tan ambiciós que semblava impossible. Va dedicar-hi gran part de la seva vida creant una bíblia de pedra imponent, convençut que per fer les coses bé cal primer l'amor i després la tècnica. Va creure en una natura que parla, en una ciutat que ressona, en una fe que s'eleva. Hi ha somnis tan grans que no caben dins d'una sola vida. Antoni Gaudí sabia que no veuria acabat el seu i va confiar en les futures generacions i en l'esforç col·lectiu per erigir un temple on hi caben la fe, la solidaritat i la passió. 100 anys després de la seva mort, una torre s'alça per dir: vinguis d'on vinguis, em trobaràs. Aquest somni és de tots, de qui l'ha dibuixat, de qui l'ha picat, de qui el contempla per primer cop o l'ha vist créixer cada dia. Vine, mira amunt. Somia com ho va fer ell. Sagrada Família 2026, el somni d'un geni.